és vídeo o què és això? Que no veig cap flash. Fet més llarga. Ara que les fulles ballen danses al racó, ara que els carrers estan de festa, avui que l'apreto tant records, ara que s'obren les paraules, ara que el vent bufa tan fort, avui que no em fa falta veure't ni tan sols parlar, per saber que estàs al meu costat. És Nadal al meu cor, quan somrius content de veure, quan la nit es fa més freda, quan t'abraces el meu cos i les... Canetes! Que no se'n mogui ni una! No vull terratrèmols a l'escenari! Nit i dia, les encens amb el somriure, quan em parles amb el cor. Quan t'aixeques és el buit que es fa a casa quan no hi ha ningú. Són petits detalls totes. És foto, és vídeo o què és això, Carles? Que no veig cap flash. Com queda el jersei un cabell llarg. Vas dir que mai més tornaries. El temps per la gent ha anat passant. Qui havia de dir que avui estaries esperant que no ens trobéssim junts? Aquests focus no hi eren. És Nadal al teu cor, quan somric content de veu. Estan els nostres comptes. Sa majestat infernal pot començar a mirar-los. Aquí té la llista gran. Baixo, eh? Sí, sí. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la-la-la. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la-la-la. En un pessebre hi ha d'haver-hi el nen Jesús i el Sant Josep, també la Verge Maria, una vaca i una mula, i mal penjat un angelet. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. Hi ha d'haver-hi escorça i molsa i un poblet ben nevadet, i un riu de paper de plata i pastorets i pastoretes al voltant d'un foc rogent. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. En un pessebre hi ha d'haver-hi tres gallines i un ferrer, un ramat de cabres soltes i una iaia castanyera i un dimoni dins l'infern. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer.
Agafeu la cartolina, retalleu un cel immens i afegiu-li unes estrelles. Els que no tinguin llumetes i podran posar llumets. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. També hi ha d'haver tres reis amb tres patges, tres camells que venen des de l'Orient. Carregats porten presents, que bé que ens ho passarem. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. Però sobretot hi ha d'haver-hi...
mateix lloc i aquesta mateixa hora. Vindré a cercar. Espera, que ens ve un foli. Una bona pregunta. Però tot serà bé. El poderiu i la força has cregut ser... Els inspireu males obres i malèfics pensaments. No podran res dos propòsits, perquè el seu son vetllaré. Que comenci la vostra obra. I sigues luxúria, el primer. Oh, i sembla que és ple, eh? Un complet al rovelló. El canta no és cosa seva, ja que no em dóna ni un do. Tens un any per entrenar-te i anar a classes de cant. Doncs t'agafaré d'un puesto i faràs un do ben alt.
Que es mereix aquest poble i els dimonis sempre.
Aquests focus no hi eren. No. Deixar-la penjada perquè no quedi rebregada per terra.